Està molt ben format i crec que té, té carrera per endavant aquest àrbitre. I que estan pendents. Estan pendents de si surten a la tele, t'ho prometo. Sí. Però aquesta setmana, el Pau Serratxussi, que és un altre dels àrbitres que coneixem molt bé, l'àrbitre del Col·legi de Terres de l'Ebre era qui ens informava qui era l'àrbitre signat per aquest partit i ens comentava que amb ell havien comentat, són bons amics del Pau Serrat i el Xavi Alins Rodríguez, per aquest partit que està a punt de començar l'ofensiva serà Iman que buscarà marcar més gols dels sis que hi aporta en aquesta temporada. Capital visita, el capità visitant és Casado. Anem a veure les alineacions que han preparat els mitjans. L'equipació, aquesta samarreta, què diríem, Jordi? Púrpura, gris, blau... Sí, sí, és un... La samarreta un color no, de, no definit. Sí. Quina planta, quin tros de futbolista. Aquí teniu l'àrbitre. Al fons veieu a Almeida, que avui torna l'eix de la defensa. La setmana passada no va estar contra el Girona. Xavi Olín Rodríguez, quan passen dos minuts de les sis de la tarda, punt de donar l'hoquet tal com el Barça està tirant tant de la pedrera, doncs els podem tenir amb el primer equip. I el servei de cor. es posa la mà al cap, indica jugada estratègia, Juan de poc espai per a fer-la, puja Víctor Barberà, la busca Almeida pels aires del municipal de la Feixa Llarga, aquí s'havia equivocat en primera instància. Jo assetja el Barça a la porteria rival, minut 4 i mig, no hi ha gols a la Feixa Llarga, i és notícia perquè a l'anada aquest i després t'explicaré alguna anècdota. La passada cap a Víctor Barberà pot marcar el Barça. Claríssima l'ocasió de Víctor Barberà, el màxim golejador del Barça en aquesta temporada. Deu... Ocasió claríssima, fantàstica aquí, la passada de Garrido. Dèiem, Garrido ha començat el partit, per El partit, però... Fantàstic. Quan comenci a agafar una mica d'embranzida, serà un autèntic perill per al conjunt local. El corner el treu Chusalba remata Víctor Barberà, se li escapa gol. i marca el Barça. Víctor Barberà marca el seu 11 gol de la temporada, empata la llista de golejadors amb Traoré de la Dam, recupera el tròper que el va perdre la setmana passada, que no va marcar contra el Girona, la seva rematada fantàstica, no ha pogut blocar-la bé, Edu Moeda. Minut 14 en el 0-1 del Barça, en el quart corner consecutiu que treia el conjunt culer ha estat de, de, tota la sort del món doncs aquí veu la centrada de Xus Alba, la rematada, jo crec que sorprèn és que remata totalment sol és sorprenent, ens ha sorprès fins i tot a nosaltres com Víctor Barberà al minut que et diu a del Manresa, la centrada llarga la rematada fora, la rematada fantàstica de Salgado, un dels homes més alts del conjunt local ha sortit desviada per sobre de la porteria d'Astra, l'ocasió més clara de moment dels locals, Jordi. Sí, Isaac ha ficat una molt bona pilota allà on toque i on... Per als seus companys veig que puja Chele, veig que puja Polete, no, s'ha quedat Chele finalment, Polete sí que puja, puja Isaac, puja Nil, la centrada buscant precisament a Polete, remata amb l'espatlla pràcticament el futbolista tarragoní, el futbolista, perdó, ex del Nàstic de Tarragona, el futbolista Pol Castell, Polete de Sitges, el seu germà avui, no sé si està també Castell, Pol Castell i Nil Castell, i sembla que s'ha fet mal. Qui s'ha portat la pitjor que per és, Jordi? Crec, que, crec que és Gerard. És Gerard González. Que... Perquè el salt de Pol Castell ha estat espectacular. Després, clar, va desequilibrat i remata, com bé amb la Campos, amb el cap, González, Gerard González amb el cap també, intentava quedar la Nil, que ha vist com el seu germà, marxa cap a vestidors perquè s'ha lesionat la passada, cap a dintre, la rematada i el gol. Marca el Barça, marca l'Eix Garrido, marca el 0-2, al minut 36, pràcticament, de partit. Que ve la combinació rapidíssima dels futbolistes del Barça, la combinació al centre, a la frontal de l'àrea, i no s'ho ha pensat un Aleix Garrido, que havia començat el partit com un troc, que ve descarrega la pilota aquí, Víctor Orbera, com arriba a ah, la lluita Garrido, i la pilota li cau. No. Es, crec que es valorarà, eh? No, no, veuràs el que ve i la toca aquí de cara, mira, -la, aquí el tens amb les botes sí, grogues d'orçal sí. número 9, Garrido és qui fa la passada cap a dintre, i el és que quan, fa la remata... Quan és, és Femenina, totes tornen i us ho explicarem aquí a la FSFTV, la plataforma televisiva de la Federació Catalana de Futbol. La centrada de Josep Cerdà diu l'àrbitre que no havia sortit la pilota en el moment d'entrada el futbolista, el dorsal 7 de Barça, el mallorquí, el de Pollença i tenim córner favor. Miro. Sí, mira'm, si us plau, tu que ets qui tens les banqueteres, a veure si el jugador d'Alella, Aleix Valle, no sé si és que ha marxat amb el B. A veure, a veure, la jugada, la centrada, eh? Garrido, no arriba Edu. Gol del Barça. Torna a marcar Juanda. Que ve la jugada per banda dreta. Que ve la centrada, eh? Garrido. Novament es connecten els dos futbolistes que havien creat el 0-2. Assistència de Garrido. Finalització de Juanda. Posa a terra de pel mig el Barça al minut 50. 0-3 repetint el resultat. No, repetint golejadors. A l'anada van marcar Coca, Xus Alba i Xadi. Aquí la jugada fantàstica, la centrada supera per dalt el porter. I que bé s'avança, que rapidíssim. Mira la passada, eh? Mira la filtrada sí, jo... cap a dintre. Sí, agafant l'esquena, molt sí, sí. bé. I sensacional, bueno, quan se fan les coses bé doncs normalment acaba per no, del no, descans fora de no, no, tinc un germà, no? per això, per això m'ha estranyat molt I, i crec que en Jordi s'ha <laughs> confós doncs una salutació per als Jiménez de Tàrrega que estan seguint aquest partit ara novament la passada cap a Víctor Barberà i el quart Víctor Barberà al quart, ara sí Pichichi en solitari de la categoria tercera assistència consecutiva de Garrido Jordi Sí, Garrido. Passada espectacular. Víctor Barrera marca el quart gol i ara sí que baixen els... Perquè novament la jugada neix de les botes d'Almeida, veu a Garrido, Garrido té temps de regirar-se, la passada és fantàstica, molt, molt complicat per a Edu Moedano, Juan dos de Víctor Rorberà, un ah. 1 i 0, Barça 4. És es que Garrido i Xus fan una cosa que està molt ben feta, que és ocupar aquests quadrats ofensius que es diu ara, i queden lliberats per darrere de la, servirà o que no farà efectiu encara aquests canvis. Preparat, Víctor Serrano amb el peu esquerre fent la centrada molt, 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 molt tancada. Se li escapa de les mans a Astra. Encara intenta donar-la de cara aquí cap a Mario. Mario que té a sobre la pressió de Gerard González que ha canviat de banda. A veure qui es queda aquesta pilota Gerard González que la tira fora servei de banda favorable I que no es dona per vençut. Ara aquí la té Rubén. Rubén la torna a donar cap a Mario, combinen els tres futbolistes que acaben d'entrar. Quim Ruiz té una molt bona base per afrontar l'any vinent, el que serà l'any l'últim any de molts d'aquests jugadors al futbol base. La centrada, la rematada, la primera havia estat de Rubén, després ha rematat el dorsal número 12, que ha entrat també ara en meitat Enric. Jordi, ha entrat Enric també, eh? Ha estat qui ha fet aquesta última rematada. No sé si haurà marxat Campos. No, veig que Campos... A la plataforma Té aquesta aplicació FSFTV, busqueu-la al vostre servidor de apps la centrada des de la banda esquerra, bloca Edu Moeda, no se li escapa, però perquè havia topat aquí amb Marc Casador, que s'han portat una molt bona topada, Jordi. Esperem sí, que no sigui res, eh? Està clar que topar amb, el, amb aquest porter és, és, bueno, és emportar la pitjor part, eh? a la retransmissió, la veritat és que ens agraden més els partits més igualats, però quan veus tantíssima qualitat, ara la rematada i el cinquè. Oh. La rematada i el cinquè, que ve s'ha perfilat a l'Astuei, el futbolista de Saragossa ha rebut la pilota de banda dreta, s'ha perfilat i amb la cama esquerra executa Edu Moedano, no? el porter d'Esplugues, mireu la repetició, que ve ha ajustat la pilota a la base del pal de la porteria de la Uni, 0-5 el Barça, castigant a la Uni, 5 partits seguits sense perdre, avui hauran de fer allò, eh, oblidar aquest partit, passar pàgina ràpid mm. i centrar-se en el calendari que li can un dels gols de la victòria. Minut 90, final, el que dèiem, Garrido per a mi, Jordi. Tanquem el debat aquí, MVP del partit. Vinga, va, donem-li a Garrido. Per darrere té algun jugador que també estaria molt a plaure eh, del MVP. Juan de dos gols, de... Víctor Barbera dos gols. Barbera. La veritat és que han fet un gran partit al Barça. Felicitat per la victòria perquè és que estan treballats, que, que, que estan donant els seus resultats i els seus fruits, i avui s'ha demostrat aquí que ha sigut molt i molt superior a la Uni. La única que ha plantat cara en tot moment, que tot i tenir el resultat en contra des del minut 14, ha estat en tot moment. Veiem que el Quim Ruiz s'ha posat la jaqueta, almenys s'ha posat la part de dalt, perquè estem ara a pràcticament a les 8 de la tarda aquí a l'Hospitalet de Llobregat i la temperatura no, no és massa càlida, sinó tot el contrari. I aquí veiem com es feliciten alguns dels jugadors de la Uni que no poden estar disgustats pel partit que han fet. No, s'han trobat a un Barça molt, molt, molt efectiu.